Ara, aquest que vaig a fer ara però va dedicat a tots vosaltres i és un dels jocs que jo m'estimo més i sobretot sempre que sé que hi ha educadors m'agrada fer. És una història que molts ja me l'haureu vist fet alguna vegada. És quan jo feia P5. Vaig tenir la sort de tenir de professora a la senyoreta Roser Capdevila. Doncs potser la coneixeu, sobretot els que heu tingut nens i els dibuixos de la Bruixa Avorrida, les Tres Bessones. Doncs va ser professora i a més ens portava cada dia a escola perquè vivíem a 2 carrers. I quan jo feia P5, un dia la Roser va venir i em diu: mira, Ferran, hauries de pintar tot aquest àlbum. I llavors jo me la vaig mirar i vaig dir: senyoreta, tot? Diu: sí, Ferran, tot. És que és molt! Diu: home, però a l'escola venim a treballar. Sí, senyoreta. Me'n vaig anar a un raconet del pati, de la classe. Vaig agafar el meu mocador blanc, el vaig passar. Blanc era quan sortia de casa, i me'n vaig anar a la senyoreta i estiro de la bata. I ella em mira i em diu: què, Ferran? Ja et dic! Llavors ja fèiem tecnologia de la informació i la comunicació. I ella em mira i em diu: ja estàs? No sé si va dir ja estàs o ja està, perquè no sé mai que es diu si tic o tac. I aleshores li vaig dir: sí, senyoreta. Llavors em va mirar i diu: no hauràs fet màgia. No, senyoreta. I aleshores va fixar els seus ulls en els meus, em va mirar com només ho sabem fer els professors i professores i em va dir: Ferran, no s'han de dir mentides. Sí, senyoreta, he fet màgia. Diu: home, bé, anem a veure, deixa'm veure què és el que has fet. I aleshores va anar passant. I fixeu-vos, no sé si ho veieu bé, que en tots els dibuixos hi ha un mag. Hi ha un mag dibuixat, aquí hi ha el mag Serran. No el mag Ferran, el mag Ferran soc jo. I el mag Serran. I aquí. I aleshores la senyoreta em va dir: mira, Ferran, això està molt bé, però a l'escola venim a fer treball per ser homes i dones de profit el dia de demà. Diu: jo deixaré el llibre aquí i ara et demanaré que amb aquests colors pintis el llibre. Jo vaig dir: quin llibre? Diu: aquell. Oh, senyoreta, està molt lluny. Diu: mira, ja te'l vaig a buscar i te'l porto a aquest racó, perquè també ja feia i te'l porto a aquest racó. Llavors, mentre se'l van a buscar, jo vaig fer. I aleshores em va posar al costat del llibre i em diu: vinga, Ferran, pinta. I jo vaig obrir. Oh! Senyoreta! No hi ha colors! I la senyoreta em va dir: Ferran, tu ets maca, oi? Sí, senyoreta. I doncs mira, tots els professors i professores som una miqueta maxifades, perquè traiem dels nens allò de bo i millor que tenen i que hi ha a dins. Per tant, va passar la mà així, va dir: ara pintaràs tot el quadern i jo estaré tota l'estona al teu costat fins que acabis de pintar. I jo això em porto sempre, me'l vaig endur l'àlbum a casa com fem a l'escola, i cada Nadal em miro l'àlbum i tinc un record per la meva professora Roser Capdevila. I si aquest joc us ha agradat, l'aplaudiment és per vosaltres mateixos, que feu tot el dia la feina.